Com podem saber si una cabra és jove? Per les dents? Pel pèl? I si no fa la mateixa pudor que un tàper d'aquells que et deixes abandonats 3 mesos dins la motxilla? Bueno, com podem saber si un gos és jove? Doncs li preguntes al seu amo quants anys té. Com podem saber si un cavall és jove? Preguntant-li directament si veia bola de drac. Tu veies bola de drac? Si fa aquesta cara de no saber de què parles, és que té menys de 20 anys. Com podem saber que una persona és jove? Doncs perquè ha de tenir el carnet jove, que fa 30 anys. I ha canviat d'imatge. Abans era així i ara és... màgia. Així. Què? No s'ha notat el truco, no? Ha quedat bé. Peyu, tu ets molt vell per tenir el carnet jove. Viejo, que se't veu la coronilla! Vale, sí, estic una mica cardat. Però tinc 30 anys i ara pots tenir el carnet jove des dels 12 fins als 30. I recordeu, abans era així i ara... màgia. Així. Aquest cop sí, no? Que ha quedat bé, eh? No s'ha vist, no? Que caigui l'altre per darrere. Perfecte.